Mor Jaume Canyameres, creu de Sant Jordi, medalla d'honor de Terrassa. Terrassenc vocacional, divulgador artístic i historiador, Canyameres ha mort a l'edat de 85 anys. Conegut arreu del país per la seva important biblioteca sobre la Guerra Civil, va ser regidor de la ciutat en dues ocasions. El Terrassa Futbol Club s'ha tornat a col·locar a dos punts del play-off d'ascens després de l'agònica victòria d'aquest diumenge per 2-1 contra el Granollers. Un gol de David López en temps afegit ha acabat donant el triomf als d'Agustín Vaques. Aquesta victòria, acompanyada de la derrota de l'Escó, fa que ara l'equip agarenc se situï a només dos punts de la zona de play-off. Un monstre amb bé a veure, rodada en part al Parc Audiovisual de Catalunya, ha estat la gran triomfadora dels Premis Gaudí. Ho ha fet de la mà de la propera Pell i també amb localitzacions locals a Torrebonica, Ebre del Bressol, a La Batalla, que ha estat distingida com a millor pel·lícula per a televisió. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Aquest diumenge ens ha deixat a l'edat de 85 anys Jaume Canyameres, creu de Sant Jordi i medalla d'honor de Terrassa. També va ser regidor de l'Ajuntament de Terrassa en dues ocasions. La cerimònia fúnebre del seu enterrament tindrà lloc aquest dimarts a les 11 del matí a la Catedral de Terrassa. Per cert, que aquesta nit a les 9 i també a les 11, Canal Terrassa emetrà un programa de la Ciutat a Fons, es recuperarà un programa de la Ciutat a Fons de l'octubre de 2012, en què es va entrevistar Jaume Canyameres. Terrassa perd un referent polític, cultural i divulgador de la història local. Jaume Canyameres ha mort aquest diumenge als 85 anys. La seva trajectòria el va fer mereixedor de la Creu de Sant Jordi l'any 2009 i de la Medalla de la Ciutat 3 anys després. Economista i assessor, Canyameres va estar molt vinculat a entitats com Amics de les Arts, el Centre Excursionista, Òmnium Cultural, el Centre Social Catòlic i el Grup Filatèlic Numismàtic i de Col·leccionisme, entre d'altres. Va ser un dels impulsors de la Fundació Torre del Palau i de la ja desapareguda llibreria Àmfora, la primera de Terrassa, en vendre llibres en català durant la dictadura. Però segurament l'episodi amb més repercussió per la ciutat és la seva implicació per la tornada a Catalunya dels poetes Agustí Bartra i Anna Murià, exiliats a Mèxic fins al punt que es van acabar instal·lant a Terrassa. Jaume Canyameres va ser regidor durant dos mandats, de 1979 a 1983, i representant de la UCD de Suárez va ser el titular d'economia del primer Ajuntament Democràtic. El 1995 l'alcalde Manuel Royes el convencia per formar part, com a independent, de la candidatura socialista, ocupant la cartera d'Hisenda i Comunicació. Canyameres patia Alzheimer des de feia uns anys, però mantenia la conversa quan se'l veia pel carrer. L'estiu passat va ser preguntat per Canal Terrassa sobre els 30 anys de la televisió local. Jo sóc un ciutadà terrassenc de veritat, em sento molt vinculat a la ciutat per moltes raons, perquè he viscut tota... Tu comences a tenir una certa edat i tens moltes experiències, no? I després et sents molt vital de la ciutat, no? I per tant, per mi, és molt important i és de les coses que no deixo de mirar mai. Al llarg de la seva vida, Jaume Canyameres va recopilar 3.000 llibres i documents de la Guerra Civil, l'exili i la transició, un fons bibliogràfic que va donar al Memorial Democràtic. El 2012, i després d'escriure un llibre sobre les col·lectivitzacions d'empreses a Terrassa, va cedir-ne els documents a l'Arxiu Històric Comarcal juntament amb altre material de la història local. Un cop coneguda la seva mort, s'han succeït les mostres de condol, entre d'elles les de l'alcalde Jordi Ballart. Canviem de tema. Terrassa s'ha sumat a la campanya Casa Nostra, Casa Vostra per acollir refugiats. L'entitat Obrim Fronteres Terrassa ha fet un acte dins la campanya en favor de l'arribada a l'estat dels refugiats. Recorden que molts d'ells segueixen atrapats als camps militaritzats. El Teatre Alegria s'ha omplert del tot per seguir la presentació de Casa Nostra, Casa Vostra al Vallès Occidental. La campanya en favor de l'arribada a l'estat dels refugiats i refugiades segueix en ruta per Catalunya. L'objectiu, recordar que moltes d'aquestes persones segueixen atrapades als camps militaritzats i a les fronteres de l'Europa de l'Est. L'acte ha estat organitzat per Obrim Fronteres Terrassa, una entitat creada fa ben poques setmanes a la ciutat. Els meus ulls que arrelen en el vent que arrenca les fulles, que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor, sense casa.
Amb una desena d'actuacions de música i poesia i amb els parlaments, el missatge llançat a les institucions, també a les administracions locals, ha estat clar. Per començar, les administracions locals poden preparar el terreny, que em consta que molts ajuntaments ja ho estan fent, però també poden millorar les condicions de vida de moltes persones migrants que ja estan aquí i no necessàriament fa una setmana o dos, potser fa 10 o 15 anys, i que encara no tenen els mateixos drets que una persona, per exemple, que hagi nascut aquí. I per tant, això, el món local, igual que la Generalitat, té moltíssim a dir. I no cal esperar que aquesta gent arribi d'altres països. L'acte ha volgut fer un clam a la participació en la manifestació convocada pel 18 de febrer a Barcelona. Els ponents han recordat que els partits polítics no han fet cap proposta sobre els refugiats en les últimes cites electorals. Fer pressió política de nosaltres podem votar, podem decidir qui ens representa a mesura del que podem, no? Però llavors jo crec que també està tota la incidència política que puguem fer, tota la pressió dels partits perquè donin resposta al que està passant i tot això. A Catalunya ara mateix han arribat 100 persones del compromís del Parlament, que són 4.500 persones. L'estat espanyol es va comprometre a portar 17.000, va baixar la xifra a 10.000, no n'hi ha ni 1.000 persones en tot l'estat espanyol. És una vergonya. La xifra que ells es van comprometre ja és una vergonya, perquè si posem 10.000 persones, per exemple, al camp del Barça, ens n'adonarem de lo ridícula que és aquesta xifra. Però clar, això el que ens diu també és que hi ha una falta de voluntat política gegant, perquè quan un estat com el de Canadà pot portar a 35.000 persones en un any, que està a l'altra banda del món, com és que aquí encara no hi són? Falta de voluntat política. Obrint fronteres Terrassa, l'Assemblea Nacional i Casa Nostra, Casa Vostra desplegaran el dissabte 4 i el diumenge 5 de febrer diversos punts al centre de la ciutat perquè els ciutadans de Terrassa puguin signar el manifest Volem acollir. Moltes gràcies. La colla castellera de Minyons protagonitza la portada de l'anuari número 39 de l'Arxiu Tubella. Divendres es va presentar el principal recull d'imatges i notícies de la ciutat dels darrers 12 mesos. Més de 4... La visita de la colla castellera dels Minyons a Singapur. Aquesta és la portada de l'anuari de l'Arxiu Tubella a Terrassa 2016 amb un resum de les notícies i, sobretot, fotografies més destacades de l'últim any. Aquest any, la presentació de l'anuari número 39 ha anat acompanyada d'una exposició de 12 fotografies, una per cada mes de l'any. Aquest divendres, com és habitual, l'últim del mes de gener, s'ha presentat a la seu de la placeta Saragossa el principal recull d'imatges i notícies de la ciutat dels darrers 12 mesos. En total, més de 400 fotografies fetes per Montse Saludes i més de 2.000 notícies que per segon any ha recopilat Ricard Domènech. Minyons, per representar Catalunya i Terrassa al món, doncs ha estat la portada. Clar, com que van anar a Singapur, jo a Singapur no em va pagar ningú el viatge i per tant no hi vaig anar. I l'ha fet una foto molt maca del Josep Puente, que bueno, ha representat molt bé el que és l'alegria de... Ja es veu la ciutat, es veu... Bueno, l'alegria d'estar per allà, no? És Minyons. És una mica difícil dir quina és la notícia, o sigui, l'any passat potser ho vaig tenir més fàcil, perquè era el tren, però aquest any m'ha fet patir una mica perquè tenim, per exemple, la medalla de Josep Maria Ferràs, tot el problema que hi ha hagut amb l'aigua, tot el debat ciutadà que porta al voltant, clar, són moltes coses, clar, no podria dir, és aquesta, no puc. L'encara president del patronat de la Fundació Tubella, Ramon Palau, ha explicat les darreres donacions de fons fotogràfics que s'han fet a l'arxiu. I tot coincidint amb el canvi de presidència de l'entitat, ara a càrrec de l'advocada Isabel Marquès, que s'ha estrenat amb l'acte més important de la Fundació. A l'acte també hi ha participat el conseller de Territori i Sostenibilitat Josep Rull, que junt amb el regidor de Cultura Jordi Flores han destacat que l'anuari ajuda a entendre la ciutat i a recuperar la memòria col·lectiva. Com ja era de preveure, l'alcaldessa de Rubí, Ana Maria Martínez, és la nova primera secretària del PSC Vallès Oest. Substitueix en el càrrec el terrassenc Amadeu Aguado, que a partir d'ara continuarà a l'executiva com a president de la federació. En nom de tota la federació. Ana Maria. L'alcaldessa de Rubí, Ana Maria Martínez, és la nova primera secretària de la Federació del Vallès Oest del Partit dels Socialistes. Martínez ha estat escollida per unanimitat pels 97 delegats i delegades de la federació en el 5è Congrés Ordinari del PSC Vallès Oest. Substitueix, després de 5 anys en el càrrec, el terrassenc Amadeu Aguado, que a partir d'ara continuarà l'executiva com a president de la federació. Martínez situa com a prioritat recuperar els espais perduts en els últims anys. El món del treball i les relacions sindicals també per nosaltres són importants perquè d'alguna manera són essència del nostre partit. I aquí és cert que
per diferents raons ens hem descuidat i creiem que són objectius prioritaris. Més enllà d'això és continuar amb aquest treball de cohesió amb les agrupacions i, evidentment, reforçar projectes polítics en els diferents municipis. Veig una executiva amb moltes ganes, una executiva doncs, molt renovada, que comença des d'una estabilitat, això és molt important. Avui s'ha aprovat tot per unanimitat gairebé, això feia temps que no ens passava, tant l'informe de gestió de la darrera executiva com la confiança en la nova. No? Es parteix amb molt bona estabilitat i amb moltes ganes, i això és molt bo. El primer secretari del PSC, Miquel Iceta, també ha assistit al congrés celebrat al Casal de Cultura de Vacarisses. Som conscients que a vegades els socialistes tenim una imatge de gent molt d'establishment, no? A vegades de molt d'ordre. És veritat que nosaltres donem estabilitat, a diferència d'altres, també vull dir. Però, en fi, nosaltres volem donar estabilitat precisament per seguir impulsant canvis. Iceta ha posat l'exemple de Terrassa i la remunicipalització de l'aigua com a un dels canvis que volen seguir promovent com a partit. A l'executiva del Vallès Oest també hi serà la regidora d'Ullastrell, Mercè Rodó, com a adjunta a la primera secretaria, o el terrassenc Xavier Cardona com a secretari d'organització. Atenció, conductors, fins aquest dimarts no es pot circular pel pont d'accés al camí de Can Guntera sobre la ronda de Ponent al barri de Can Boada de Terrassa. El motiu del tall de trànsit està motivat per les obres de millora de l'accessibilitat a la vorera sud del pont de Can Guntera. Les obres, de fet, van començar el passat dissabte i tenen una durada de 4 dies. Durant tot aquest temps, els vehicles que vulguin circular per la zona han d'utilitzar itineraris alternatius. Així, per exemple, els que es dirigeixen cap a la zona de Can Guntera han de passar pel passeig 22 de juliol fins a la Rambla d'Ègara per girar a l'esquerra a l'avinguda Josep Tarradellas. En aquest punt han d'arribar fins a la intersecció amb l'avinguda d'Abat Mercet i agafar la ronda de Ponent en sentit sud. Un cop a la ronda de Ponent hauran de girar a l'esquerra en el primer pont. En sentit contrari, els vehicles que vinguin de Can Guntera hauran de girar on està el camp de futbol del Can Boada fins poder agafar la ronda de Ponent. Aquest matí s'ha fet entrega de l'obsequi que sortejava el RAC entre tots els donants que la setmana passada van participar a la quarta edició de la Marató de Sang 2.0. El guanyador ha estat Joan Valls, que s'ha emportat un Smartbox per a dues persones. Habitual donant ha estat una de les 505 persones que van passar pel banc de sang situat a les instal·lacions de Mútua de Terrassa durant la Marató. En el conjunt de Catalunya es van assolir gairebé les 10.000 aportacions, xifra que s'ha considerat un èxit per als organitzadors. La Marató de Donants de Sang 2.0, amb especial incidència a les xarxes socials, se celebra just després de les festes de Nadal, unes dates en què les donacions es van reduir fins a un 25%. L'objectiu és remuntar les reserves que es troben sota mínims i sensibilitzar la ciutadania sobre la necessitat de donar sang i animar les persones que mai no ho han fet. La propera campanya del Banc de Sang i Teixit serà per Sant Valentí el dia 14 de febrer. Victòria agònica del Terrassa Futbol Club aquest diumenge a l'Olímpic davant del Granollers. Una victòria que arribava en temps afegit 2-1. Amb aquest triomf, l'equip agarenc se situa ara a només 2 punts de la zona de play-off. El Terrassa Futbol Club s'ha tornat a col·locar a 2 punts del play-off d'ascens després de l'agònica victòria d'aquest diumenge per 2-1 contra el Granollers. Un gol de David López en temps afegit ha acabat donant el triomf als d'Agustín Vaques, que continuen pressionant el grup capdavanter. El Terrassa ha tornat a demostrar la falta d'efectivitat de cara a porteria en un partit que ha controlat en tot moment i que s'hauria d'haver resolt molt abans. En el primer temps, el Granollers no s'ha apropat a l'àrea local, mentre que Raül Torres, Nils i Joan Grassa podien haver inaugurat el marcador per als agarencs. En el segon temps ha continuat el domini d'un Terrassa que ha fet l'1-0 a quart d'hora de la represa. Una bona acció de Belillas acaba en penal per mans d'un defensor del Granollers, invalidant l'àrbitre la jugada que havia acabat amb la pilota al fons de la porteria per mediació de David López. La pena màxima l'ha transformat Raül Torres. Grassa ha pogut fer el 2-0, però no ha sabut superar Víctor. Vaques ha fet debutar les dues noves incorporacions, Pol Ballesteros i Eder González, en un final de partit elèctric. Amantini salva primer el gol de l'empat sota la mateixa línia de gol. En el minut 87, Cristian equilibraria el partit en un llançament de córner que s'ha empassat Ortega. Quan semblava que es repartirien els punts, una acció d'estratègia ha acabat amb Amantini assistint de cap al segon pal
y David López en el gol de la victoria en el minuto 93. Yo creo que bueno, era un partido para haber ganado con claridad, con contundencia y no haber tenido que sufrir hasta el final. Es importante ganar al final, independientemente de cómo lo hagas, de cuándo lo hagas, lo importante son los tres puntos que bueno, que nos hacen seguir estando en esa posición, pues al alcance de los equipos que tenemos arriba. El Terrassa, cinquè amb 37 punts, és ara a dos del quart, l'Escó, que ha perdut el camp del Júpiter. Diumenge toca visitar el Palamós. I també a la tercera divisió teníem un altre derbi comarcal, en aquest cas entre el Cerdanyola i el Sabadell B. L'equip arlequinat acabaria emportant-se la victòria per 1-2. Malgrat el triomf, el filial del Sabadell continua cué a la classificació. El Cerdanyola cau 1-2 davant el Sabadell B, cué de tercera, en un maig dominat clarament pels sabadellencs. Els visitants han tingut les millors ocasions del primer temps i en una d'elles ha arribat el gol de Max, que ha aprofitat una bona pilota filtrada al cor de l'àrea. Un gol que feia justícia al millor primer temps dels de Sabadell. En el segon període, els de Cerdanyola s'han tret la son de les orelles i han millorat, tot i que el Sabadell B ha tingut el control de la bola. El Cerdanyola, però, ha aprofitat la bona predisposició del seu equip a la pilota aturada i Mario Roque s'ha avançat en el primer pal per creuar la pilota de cap i fer el gol de l'empat a la sortida d'un corna. Però els de Sabadell no han perdut la cara al partit i han fet el segon gol amb un xut de fora a l'àrea de Víctor, que no ha encertat a blocar el porter del Rio per deliri del Sabadell B, que sumava així una important victòria que no els treu de la darrera posició, però els apropa al penúltim. Al final el joc no és diferent al d'altres dies, l'efectivitat no és diferent al d'altres dies, hem tingut la sort de marcar l'últim minut, però el domini ve sent habitual, no és flor d'un dia. Bueno, jo crec que el partit en general nostre ha sigut dolentíssim. Penso que el Sabadell ha sigut just guanyador i jo crec que curt. Crec que han tingut moltes ocasions, han sigut millor en tots els aspectes. El Cerdanyola es queda amb 25 punts en 14a posició, mentre que el Sabadell B és cué amb 17. I del futbol al waterpolo femení, el Club Natació Terrassa queia a la piscina del Mediterrani i acaba 6è la primera volta. L'equip agarenc va anar de més a menys durant el partit. Les expulsions i els contraatacs de les locals van acabar amb la resistència agarenca. El Club Natació Terrassa acaba la primera volta 6è a la classificació i a 5 punts dels llocs que donen opció a disputar el play-off pel títol. La quarta posició la marca precisament el Club Esportiu Mediterrani, que s'ha desfet de les agarenques aquest dissabte per 11-8 a la piscina Josep Vallès. I això que les de Xavi Pérez han sortit endollades, manant en el marcador i portant el Mediterrani a remolc. Al final del primer quart, l'avantatge era pel Terrassa, 2-4. Al segon quart, la diferència ha arribat fins als 3 gols. A partir d'aquí, però, les locals han fet una bona pressió, han aprofitat els contraatacs i el Terrassa veia com les expulsions condicionaven les possibilitats de canvis. El partit ha entrat en un frec-a-frec al marcador. La igualtat s'ha desfet al darrer quart. Les de Xavi Pérez s'han quedat clavades als 7 gols i un parcial del Mediterrani de 4-0 sentenciava el partit. Ha costat molt mantenir la intensitat del principi, molt content de com hem sortit, però una mica veníem amb la baixa de la Sierra, que juga molts minuts, i hem notat això, més la quantitat d'expulsions que hem rebut limitaven una mica els canvis, i crec que nosaltres hem anat de més a menys, i el Mediterrani en canvi ha anat de menys a més. El pròxim compromís del Club Natació Terrassa serà la Copa de la Reina, que es disputarà el 10, 11 i 12 de febrer a les instal·lacions de l'àrea olímpica. Una competició en la que un any més el Sabadell tornarà a ser el favorit. Terrassa acollirà aquest mes de febrer una prova de la Copa del Món Satèl·lit d'Esgrima. Serà en floret masculí absolut, després d'organitzar els últims anys una prova del circuit masculí en categoria júnior. Pel pavelló de Can Jofresa passarà un centenar dels millors esgrimistes de la disciplina. Un centenar dels millors esgrimistes del món es donaran cita aquest proper cap de setmana al pavelló de Can Jofresa. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, conjuntament amb la Federació Espanyola i Catalana d'Esgrima, organitzen dissabte una prova de la Copa del Món Satèl·lit en la modalitat de floret masculí absolut. Aquesta competició aglutina un conjunt de proves internacionals paral·leles a la Copa del Món A. A diferència dels últims anys, la ciutat no acollirà la prestigiosa prova del circuit masculí en la categoria júnior, però els organitzadors creuen que el nivell dels participants serà molt alt. La categoria júnior, al ser una prova oficial de la Copa del Món Júnior,
Els equips nacionals venen com a tal equip nacional, llavors ja porten la seva selecció. Les competicions satèl·lits, la participació és lliure de tota la gent que té llicència internacional, però ja no ve en forma de seleccions. Llavors això fa que, sent una categoria més forta com és l'absoluta, al no venir equips nacionals, doncs els participants que vinguin és molt variable. Hi ha gent que ve a buscar punts de primeríssim nivell o aconsegueixes, que també és un dels objectius amb el temps, tenir una participació molt alta perquè la teva prova és atractiva i el número de participants no està limitat. Jo avui estic molt contenta perquè amb les dades a les mans i com ha explicat el Miquel, la competició lluirà perquè els participants són nombrosos, de molts països i de bon nivell. Això també vol dir que d'alguna manera no som tan desconeguts, o sigui, la ciutat i la competició es va consolidant. El madrileny Carlos Llevadó i l'italià nacionalitzat turc Martino Minuto són els màxims favorits a la victòria d'un campionat que reunirà esgrimistes procedents de diferents països d'Europa, Àsia, Àfrica i Sud-amèrica. Per complementar l'esforç organitzatiu, diumenge tindrà lloc l'Open Internacional Terrassa 2017, que es divideix en dues proves, floret masculí i femení absolut, puntuables per al rànquing nacional espanyol i també per al circuit europeu sub-23. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa fa una crida a la ciutadania perquè conegui de més a prop aquest esport. Durant la presentació es va fer una petita exhibició d'aquesta modalitat a càrrec d'Helena Algueró, que ha estat campiona d'Espanya infantil, i de Bernat Muró, subcampió d'Espanya cadet per equips. Un monstre en ve a veure, rodada en part al Parc Audiovisual de Catalunya, ha estat la gran triomfadora dels Premis Gaudí. Ho ha fet de la mà de La propera pell i també amb localitzacions locals a Torrebonica, Ebre del Bressol a la Batalla, que ha estat distingida com a millor pel·lícula per a televisió. La gran producció de Juan Antonio Bayona, Un monstre en ve a veure, rodada en part al Parc Audiovisual de Catalunya a Terrassa, ha estat la gran triomfadora de la novena gala dels Premis Gaudí. Ho ha fet de la mà de La propera pell, l'altra gran vencedora del certamen, i també amb localitzacions locals a Torrebonica, Ebre del Bressol a la Batalla ha estat distingida com a millor pel·lícula per a televisió. A Monster Calls s'ha alçat com la gran guanyadora de la nit després de recollir 8 dels 11 guardons als que optava. Pel·lícula en llengua no catalana, direcció, direcció de producció i també artística, muntatge, fotografia, so i efectes visuals. Jo sóc aquí gràcies al públic, gràcies a vosaltres, als espectadors i al públic. Gràcies a l'equip, és meravellós treballar aquí, a fora, on sigui, amb l'equip amb el que treballo. Sou el millor i jo sóc aquí també per vosaltres. Per la seva banda, La propera pell, dirigida per Isaac i la Cuesta i Isaac Campo, s'han dut els Gaudí a millor pel·lícula catalana, guió i protagonista femenina per a Emma Suárez. Han estat 3 dels 14 premis als que estava nominada. La millor pel·lícula europea ha estat per la merescudament multipremiada El, de Paul Verhoeven. La més que solvent interpretació d'Eduard Fernández com a Francisco Paesa a l'excel·lent El hombre de les mil cares, d'Alberto Rodríguez, ha rebut la consideració dels acadèmics com a millor protagonista masculí. M'encanta tenir aquest Gaudí, el vull compartir i dedicar a la Greta, a la meva filla, com sempre, primera vegada nominada, que vagi a poc, és bo, ja veig el fum, a l'Esme, com sempre, i vull dedicar-li i donar gràcies a tots els membres de la pel·lícula. Alexandra Jiménez i Carrel Ejalde s'han endut les millors interpretacions secundàries per 100 metres. A més, Juanjo Jiménez ha recollit el Gaudí a millor curtmetratge per Time Code, nominat als Òscar, després de rebre també la Palma d'Or a Canes. I Josep Maria Pou ha estat distingit amb el Gaudí d'Honor. No és fàcil ser actor avui en dia, perquè un actor no és actor si no té feina. S'acostuma a dir que n'hi ha prou amb tenir talent, no és veritat. S'ha de tenir talent i s'ha de tenir feina. Prop de 2.000 assistents han viscut en directe la novena edició dels Premis Gaudí. I del setè art a la música, Antoni Orozco ha actuat aquest dissabte a Sant Cugat amb una mostra de les seves cançons més representatives. El cantant, amb una relació especial amb la ciutat, ha omplert el Teatre Auditori davant un públic entregat. Els grans èxits del cantant Antoni Orozco han estat els protagonistes en el concert que l'artista de l'Hospitalet de Llobregat ha fet aquest dissabte al Teatre Auditori per presentar l'espectacle Único. La proposta d'Orozco recull algunes de les seves cançons de referència que han fet cantar el públic que omplia l'equipament municipal. Orozco també ha aprofitat el seu retorn a Sant Cugat, lloc on va començar la seva carrera professional,
per recordar el seu amic i productor musical Xavi Pérez, mort el novembre passat. Llegarà, Devuélveme la vida i Mi héroe han estat alguns dels temes que el cantant ha interpretat durant l'espectacle. Antonio Orozco, un dels artistes de pop-rock més reconeguts de l'Estat, ha realitzat més de 1.000 concerts i un total de 7 discos al llarg de la seva carrera professional i compta amb més de 500.000 de discos venuts. El cantant ha rebut, entre d'altres, el Premi Ondas al millor directe. L'artista terrassenca Anna Taratiel ha tornat a la ciutat amb permutacions. Es tracta d'una exposició que permet que els visitants toquin l'obra amb les seves pròpies mans i la modifiquin al seu aire. Està organitzada per Terrassa Arts Visuals i comptarà amb la presència de diversos artistes convidats. Ja es poden visitar a la Sala Montconill de Terrassa les permutacions d'Anna Taratiel. És el retorn de l'artista terrassenca a la seva ciutat, on des d'aquest cap de setmana exposa tota una obra que permet que els visitants la toquin amb les seves mans i la modifiquin al seu aire. L'exposició permet fins i tot gravar les composicions fetes pels participants i penjar-les a Instagram, tot plegat amb el color que caracteritza l'obra de Taratiel. Jo crec que això ve de tota la meva història en el món de l'art públic, del graffiti, de sempre és una línia molt de compartir, de sortir al carrer, de portar la gent, no? I també algo que m'he vist durant tot aquest any, que la gent, bueno, tot aquest temps, que la gent té com molta por de vegades de participar, de no, jo no hi entenc, jo no hi sé, no? Llavors, doncs, a mi m'agrada donar uns elements o unes eines molt bàsiques perquè la gent no tingui cap, no tingui excuses per no poder participar, no? En aquest tipus d'experiències. L'exposició no només recull els grans muntatges participatius, sinó que també ensenya petites composicions amb la geometria com a element comú. Permutacions l'ha organitzada Terrassa Arts Visuals, amb el comissari Àlex Brahim. El treball de l'Anna és la facilitat amb la qual arriba la gent, no? És un treball que celebra, d'alguna manera, l'esperit de la vida, no? Mitjançant geometria, de manera abstracta, però és un treball molt vital. I això, per exemple, es pot notar molt fàcilment de la manera en la qual els més petits els hi arriba, no? Un altre dels punts d'interacció és l'Autòmat, on un software dissenyat pel programador Adrià Navarro ordena i desordena fins a 18 peces per tal de crear diferents composicions. Ara mateix, la composició creada és aquesta, que canvia periòdicament al llarg de tots els dies de l'exposició. Home, el treball que presenta avui l'Anna Taratiel, que per nosaltres és una de les artistes amb més projecció internacional terrassenca, doncs és un treball que ens encanta, no? Nosaltres ens considerem fans incondicionals de la Taratiel i la recolzarem amb ella com recolzarem també a tots els artistes locals d'art contemporani que hi ha a la ciutat. Artistes de Terrassa com Xavier González d'Ègara, Sergi Botella o Josep Vila i Capdevila. Tots ells i d'altres artistes nacionals i internacionals seran a l'exposició per anar modificant una de les grans composicions al seu gust. Fins al 2 d'abril es podran visitar les permutacions a la Sala Montconill. Doncs bé, amb les permutacions de l'Anna Taratiel tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà. Bona tarda.